Utána a segregáció is úgy gondolom, hogy szerint idő, de fejsztőztől papadárnak lepróbó. Uno, no, una gran responsabilità. Quando finale dell'anno 2009, il principio di svolgimento di un convegno informativo, una situazione che trovava la Cina, con una città di 1 milione di abitanti che stava tancata, confinata, con grandi avvenuti e deserti, città persone al terreno, per molto non avevamo da chiudere, che noi si vive da buono di risultati. Però anche era molto contagioso e in molto caso immortale. Ningú es podia pensar que al cap de poc temps s'escamparia arreu del món, que arribaria aquí i que provocaria que quasi tota l'activitat humana s'aturàs. Certament ha estat un temps terrible, pareixia que no havia d'acabar mai, però sembla que a poc ha anat perdent força, encara que no ens podem fiar. I que aquest mal son està arribant a la seva fi, fent que la nostra vida torni a la normalitat. A la fi podrem tornar a celebrar les festes del nostre estimat patró Sant Bartomeu. Vull aprofitar l'oportunitat per reivindicar i fer un petit homenatge al personal del Centre de Salut, a tots i cada un d'ells. Un professional que malgrat trobar-se de sobte en una situació molt complicada, davant una malaltia que no sabia gairebé res, només que era molt complicada i perillosa, han donat la cara cada dia, fent una feina i demostrant un coratge i professionalitat encomiable. I, de tot i que han rebut de cop de qüestió i manenada, també han rebut nombroses mostres de veniment i d'anys per part de molta gent. Però anem a veure el que hem de parlar. Però un poc del meu Sant Bartomeu, del meu record, sobretot de quan era petit, ha volgut molt de negociar, ja que era per fer la gent més gran, però moltíssima de molt més jove. Sempre he viscut la festa de molta por. Vaig més que els drets sempre número 4. Literalment vivia dins la festa. Abans, en el parc de Can Patilla, hi havia una casa i les paradetes separaven davant la banca mar i després de Can Patilla en el carrer major cap a la plaça del Sitjà. Ara he vist que n'estaré molt bé i seré vivint dins la festa. Tot el que ha fet que els meus fills hagin pogut gaudir d'ella des que varen néixer. Tenc que recordar un temps entranyable. Quan terminaven les festes, sobre de multa, podies quedar fins a estar de casa, hi havia més facilitat, ho havien d'aprofitar. Les paradetes en llepolies i juguetes, el toro de cocabet, xufes, les garapinyades, el coco, me'n recordo en Solleta, després en Jaime i en Tano, que sempre han vingut a casa teva. En ses amics que vivia per amunt i per avall no es perdia ni una. Tenc el record de la verbena, els espectacles, venien notícies de renom. El dia de Sant Bartomeu, ma mare feia porcella rostida, boníssima. Els concerts de la banda i les excursions de cavalls que sempre han estat en condicionament. Que se feien en els Can Rocs, com ara ja es polígon, en ser fortell i d'esforç. I que sempre s'havia de caure, fora que per les 50 anys, em fa cara que faci. Tenim la sort que jo que tot és creu de tot, de viure en lloc i viure en llarg, i no sentim un turisme ni un centrisme, és un fet. Cadaquer és un lloc de molta història, un lloc on de tot allà, on hi ha baix i muntanyes, cales precioses i arenades. És un lloc amb un nom que fa temps que sona. Ja des darrere en Jaume l'he tractat de Cadaquer i fins i tot a una cançó d'un Jaume més serrat. Un lloc que hauríem de cuidar i conservar pels que vindran darrere. I no vull acabar sense esmentar que vist el que ha passat, hem d'aprofitar cada dia de la nostra vida. Donar importància allò que entén i no fer d'altres per tonteries. Fer una crida de calma, ara que tant ganes tenim de pausa, i que ho passem molt bé en aquestes tan enyorades festes amb respecte cap als altres i amb responsabilitat. Desitjar-vos unes molt bones festes i visca Cap de Pere i visca Sant Bartomeu. He dit, moltes gràcies.